Milers de persones s'han aplegat un any més al Parc Nou amb motiu de la Festa de l'Esplai, un esdeveniment multitudinari organitzat per la Fundació Catalana de l'Esplai dirigit a infants, joves, monitors i monitores i famílies de tota Catalunya, per celebrar el fi d'aquest curs i donar tret de sortida a la campanya d'estiu. Aquesta jornada ha comptat amb més de 50 activitats lúdiques i educatives relacionades amb tots els valors de la Fundació. Per nosaltres Festa Esplai és la festa que posa en valor l'educació en el lleure i totes les nostres activitats es posen i s'expliquen aquí mateix. Hi ha activitats lúdiques de tot tipus, més psicomotrius, més d'habilitats, però especialment també vinculades als valors que treballem al llarg de tot el curs. Activitats al voltant de la sostenibilitat, del treball emocional que estem fent amb els infants i joves, de la salut, etc. I les novetats d'enguany són especialment vinculades a l'educació emocional i al treball que estem fent de salut mental amb infants i joves, que és el que condiciona una mica la proposta educativa que estem treballant aquest any i l'any que ve. Com a novetat d'enguany, a més de celebrar-ho un dissabte en comptes de diumenge, s'ha organitzat la Festa del Ball de Bo, Sa i d'Aquí, on per una banda han actuat diferents grups de balls d'escoles i entitats catalanes i per l'altra banda la presència d'artistes com Sara Roy, Ginestar, Xiula, Edu Esteve, Su, Sofia Coy i Chung Man. Tot plegat per cloure un any molt positiu per la Fundació, on ja el 2023 va incrementar la incidència i l'abast de les activitats educatives, ambientals i d'acció social. Enguany el conjunt de programes ha acollit un 16% més que el 2022, unes xifres que en aquest curs han representat 375.000 persones participants. Ha sigut un gran any per Fundesplai, hem arribat a més de 375.000 persones als diferents programes que estem fent, a les cases de colònies, amb els programes de suport a les entitats del tercer sector, amb programes de petita infància, amb programes de formació adreçats a joves en situació de vulnerabilitat, amb programes de formació a persones que estan a l'atur, a programes d'educació en el lleure de casals, de colònies, de campaments, de casals, de tot tipus, i la veritat és que ha anat molt bé l'any. Una cluenda que també és inauguració, en aquest cas de la campanya d'estiu on Fundesplai preveu oferir més de 90.000 places, 1.100 tandes d'activitats entre casals, colònies, campaments, camps de treball i colònies en família i promoure 8.000 beques i ajuts. Tot plegat garantint que cap infant es quedi sense poder gaudir d'activitats lúdiques i educatives a través de la campanya solidària fent possible un estiu per tothom. Sí, ja tenim planificades les més de 1.000 activitats que tenim arreu del territori, campaments, camps de treball, casals, colònies, amb aquesta voluntat d'oferir experiències vitals molt significatives als infants i als joves perquè puguin descobrir natura, puguin conèixer nous amics i amigues, puguin posar debats i mirades crítiques sobre la societat i el seu context a través d'experiències realment úniques. I per això estem també intentant aconseguir tot de beques i ajudes perquè cap infant es quedi fora d'aquestes oportunitats educatives i vitals tan importants. Fundesplai és una entitat sense ànim de lucre amb una trajectòria de més de 50 anys de treball per l'educació dels infants i joves, l'enfortiment del tercer sector i la millora del medi ambient amb voluntat transformadora i d'inclusió social.